Doncs 2-0, Gerard Piqué s'acomiadava del Camp Nou amb una victòria davant l'Almeria. A vegades s'estima és deixar marxar. Era el moment de deixar-nos aire i espai. Aquest era l'emotiu missatge que enviava Piqué als 92.000 espectadors que no es van voler perdre el seu darrer partit a l'estadi. Ho escoltem. Quan et fas gran, te n'adones que a vegades estimar és de deixar marxar. I una relació de tant amor, de tanta passió entre el Barça i jo, crec que era el moment de deixar-nos un espai, de deixar-nos una mica d'aire i n'estic convençut que en un futur tornaré a estar aquí. Per acabar, dir-vos, ho sabeu molts de vosaltres, el meu avi em va fer soci el dia que vaig néixer. Vaig néixer aquí i moriré aquí. Visca el Barça, sempre. Doncs emocionat, Gerard Piqué també en aquest cas va atendre els micròfons de DAZN una mica més tard i ja més serè. Un Piqué que confessava que mai s'havia plantejat la retirada, però ara que sí que havia arribat el moment s'havia ja tret un pes de sobre perquè en els darrers mesos no ho havia passat gens bé. Jamás había pensado en irme. Siempre piensas, venga, va, un año más, venga, un año más. Y no pensaba en la retirada. Pero, bueno, las cosas se dan de una manera que al final pues tienes que tomar una decisión. Yo en esto siempre he sido, muy claro a mí mismo, ver si iba o no iba. En este caso, pues estos 6 meses han sido muy difíciles. Creo que, se ha visto también. Y hoy ha sido una liberación. Hoy, el hecho de poder jugar de inicio me he encontrado muy bien y poder hacerlo delante de la gente y despedirme así, creo que me llevo pues este recuerdo inolvidable. Hola, molt bon dia, Què passa, Jan? Bueno, una etapa que el Guedi ha volgut culminar amb aquest gran partit que va fer contra l'Almeria. Sí, bueno, encara en queda un, el de demà. Sí, però vull dir, davant de l'afició. Sí, això. I li desitgem el millor. El mitjó també, un parell de mitjons. Sí. I, esperem que tiri endavant i hem de celebrar tot el que ha fet pel Barça amb una copeta de cava, sisplau. El que deia, no estem del tot convençuts amb el comiat que li va fer el club. L'afició sí que va estar a l'alçada. Sí, de fet va ser la millor entrada de la temporada per un partit contra l'Almeria, és a dir, l'afició volia despedir com calia Gerard Piqué, però a mi em va deixar molt fred. També ell, normalment en un comiat, perquè és a final de temporada, ja no té jugat res, etc, però sempre és com un to més festiu, fent més conyetes, el vaig veure molt seriós, per ser com és Piqué, que sempre està intentant fer broma, amb el somriure, una mica juganer. No sé, el vaig veure... Home, un dia de moltes emocions. Al final és també un cop dur d'assimilar per la seva figura. I tornarà, però com ho farà? De president? Més aviat que tard? Jo crec que passaran anys. Sí? Jo crec que ho ha de deixar reposar una miqueta ara tot. De fet, encara queden 3 anys de la porta, al principi. I no sé jo si d'aquí 3 anys ja serà el moment o encara hauria de pair una altra legislatura. I que no passi per alt. Molts missatges de suport a les xarxes socials, de moltes cares conegudes, companys, excompanys, però cap de Leo Messi. Ahir l'altre dia, el divendres ho deia mig en broma, mig en sèrio, però la marxa de Piqué pot ser el primer pas al retorn de Leo Messi al Barça? Sí, recordem que amb Messi va coincidir no només al primer equip, sinó que també... Sí, des de la Pedrera. Exacte, o sigui, haurien de tenir una relació molt lligada i segurament sí, no? Segurament era una de les condicions que sempre rumorejava que ficava Messi número 1 per tornar al Barça, doncs de moment ja està, una ja està completa. Leo, ¿quiere decir algo? Sí, bueno, yo me enteré que se fue. Sí que se enteró. No, me acabo de llegar ahora. Pues haga un mensajito. Le pondré un mensajito, si no ya... Bueno, público, ya lo hará mi papá, que es el que se encarga las cosas. Sí, también de eso. Bé, i pel que fa al partit, doncs, malgrat Lewandowski va fallar un penal al minut 7 i no va marcar, Dembélé al 48 i Frenkie de Jong al 62 s'encarregaven de decantar la balança d'un duel on el Barça va ser molt superior a l'Almeria, però li va faltar encert. Sobre aquesta victòria, Xavi explicava davant els mitjans que va ser una nit rodona pel resultat i per com el públic també va acomiadar Piqué com es mereixia. Me parece una persona extraordinaria, una persona especial, una persona diferente a los demás,
pero que nos deja un legado muy importante, eso es lo que le he dicho. Un legado de liderazgo, un legado de valentía, de personalidad, de jugar sin complejos, y eso es lo que requiere el escudo del Barça, ¿no? Creo que nos deja un legado muy, muy importante y muy bueno. I així se l'he dit. Un Xavi, Sí, bon dia, no. que també va emocionar-se, eh? Doncs sí, clar, perquè són molts anys, hem jugat moltes vegades junts, i ara doncs, em tocava dirigir aquest equip i on estava ell, i jo crec que nos deja un legado, un legado, me siento, seguro, això, saps? No, molt content que l'afició l'hagi despedit així, per tant, acomiadat en aquest cas, i doncs molt content. Xavi, que també va reflexionar fent memòria d'aquests xiulets que es van escoltar al Camp Nou fa 15 dies envers Gerard Piqué. També raó no n'hi falta. Criticava una miqueta l'afició, però segurament sense aquests xiulets hagués hagut la retirada de Piqué. No ho sé. És que potser hem arribat aquí No ho sé. perquè van haver-hi els xiulets abans. Igual hay otros motivos. Segurament també, però tot ajuda i tot suma. Tot Buenos suma, días, totalment. Miquel Bon Boró. dia, Josep. Sí. I més enllà de Piqué, que destacaries d'aquest partit? El penal que falla Lewandowski, l'actuació... Que és estrany, Sí, no ho sé. que és bastant estrany. La bona actuació dels de davant, de fet Lewandowski, per primer cop de la temporada va ser el més discret dels de davant, perquè Ferran va estar molt bé, Dembélé també amb el gol, Valde ja confirmat com a doble Sens lateral, dubte. pràcticament, Sí. pot jugar a les dues bandes, i el retorn de Christensen, Marc, que també És una molt bona important. notícia. Precisament va ser qui va substituir Gerard Piqué. Bé, doncs amb aquesta victòria, a l'espera del que faci el Madrid aquesta nit davant el Rayo, el Barça és líder provisional amb 34 punts i el seu proper compromís serà demà mateix a 2:15 de la nit al camp de l'Osasuna, en el que serà el darrer partit abans del Mundial. Gràcies de nou, Gerard. Mai et podrem estar prou agraïts per tot el que ens has donat. Has estat un futbolista únic i diferent, però sobretot has estat un culer en majúscules. Un blaugrana amb totes les lletres. I sobretot, per aquest motiu, crec que el comiat que va rebre Piqué dissabte no va estar a l'alçada. No sé fins a quin punt va ser ell el que no en va voler més o va ser el Barça el que no va voler o no va poder preparar més coses en el que havia de ser un adeu més majestuós. Em sap greu que la relació s'hagi desgastat fins a aquest extrem, però almenys l'afició sí que va estar excel·lent. Tot i els xiulets de fa uns dies, dissabte, no hi havia lloc pels retrets ni qualsevol cosa que no fossin aplaudiments i càntics de suport a Piqué. No es mereixia menys. Piqué és i serà un emblema del Barça per sempre. La definició perfecta de culer per posar en el diccionari. Des de la seva arribada fins al dia del seu adeu, Piqué ha estat excels. Però recordeu, culers, això no és un punt i final. Només és un fins aviat. Perquè tard o d'hora tornarà. La Ronda. Doncs 3 minuts per arribar a 6:45 del matí i ara sí hem de repassar la pregunta del dia. Y esta es la pregunta del día. Va estar a l'alçada el comiat de Piqué? 1, Sí. 2... No. Nil, com tenim les respostes? De veritat que no ho faig de broma, eh? 50% altre cop les votacions. 50-50, sí? 50-50, sí? 50-50 no, eh? Exacte. Vale, molt bé, doncs res, tu, de moment no podem decantar la balança. Josep Pedrerol. Vamos a ver, pues si hay que ¿Usted decantar la qué balanza... diría? Sí, yo diría diría que no. algo. Yo diría que no. Que no, ¿eh? Yo creo que... Hombre, se podía haber preparado algo más. Se dijo con tiempo, creo yo, para, Sí. para haber hecho algo. Hi ha algo coses un que poquito van más. estar molt bé, com l'actitud, insisteixo, de Sí, el público, l'afició, sí, sí. el discurs final, però la volta d'honor també em va agradar. Però la lona al mig del camp, amb aquell sempre, a mi allò ja em va quedar una mica desengelat. I després, el vídeo que li fa el Barça com a comiat de 40 segons, que són 40 segons mal comptats. És que la comparació és fàcil. Recordem com es va despedir Iniesta, com es va despedir Sí. Xavi. Van ser mosaics, des del principi, al club, després les fotografies amb els trofeus, el post que van tenir allà, que sí, que després també el va tenir Piqué, que es va quedar amb els seus fills allà jugant i tal.
no ho sé, va faltar molta escalfor. Entenc que també no és el mateix, després de final de temporada, si has guanyat algun títol, Xavi se'n va anar amb un triplet per la porta gran, que fer-ho ara a meitat de curs, que potser és més difícil d'organitzar, que has d'estar pensant ja en el proper partit d'aquí 3 dies, no ho sé. Bé, doncs això, que podeu seguir votant i ajudant-nos a respondre aquesta pregunta del dia a les nostres xarxes socials, i a segona hora també obrirem l'Ilias. Ara, però, doncs també ens endinsem una mica més a les xarxes, perquè durant el partit vas estar pendent de tot el que es deia, així que podem també repassar. Les xarxes, amb el Nil Alemany. Per exemple, Diario de un culé que diu triste porque se va Gerard Piqué, contento porque tiene la despedida que se merecía. Val. Leyenda. Per ell, doncs, sí que va estar a l'alçada, Exacte. Dios de un culer. Gol de Paulinho, diu Dembélé puede convertirse en Messi y Afelay en cuestión de segundos. Es un superpoder lo suyo, es surrealista. A mi el partit de Dembélé no em va agradar, abans has destacat, però crec que Dembélé, més enllà del gol, que sí que és un golaç, té un altre partit d'aquells per oblidar el 90% de les jugades. Thierry, Fútbol Club Barcelona, que diu no sé qué me ha resultado más raro, que nos piten un penalti o que Lewandowski lo falle. Era el primer de la temporada. Jo tampoc em sabria decidir. Que ens xiulaven de penal a favor. Ferranismo diu, sin contar a Lewandowski, Ferran es el mejor delantero que tenemos. Es van pipar amb el canvi, no sé si amb ell, amb Xavi, amb qui? Potser perquè estava jugant bé, jo crec, i sempre és El primer canvi, no? Sí, allò que ja s'ho sabia. Bé, i un últim tuit, va. Mira, per exemple, Black News, que diu lo de Valde aún no me lo creo, es nuestro mejor lateral derecho y el mejor lateral izquierdo. Ojalá poder duplicarlo. Doncs tant de bo, sí, jo també ho crec, que ara mateix el seu moment és de Mundial. Sí. Ho sento molt. Bueno, escolta, podem mirar això de la clonació, és barat, això? Sí, no ho sé, això hauríem de mirar-ho, però vaja, que el seu nivell ara mateix és de selecció espanyola, Sí. Bueno, pues Lucho. no sé si lo puedo contemplar aún, no sé si está... Poco verde. Creo yo que es joven todavía, pero bueno, todo se puede hacer, queda poco tiempo para elegir. Sí. Ha tirat la porta a terra i no ha anat demanant oportunitats per jugar al Mundial com han fet altres. Totalment. Bé, i ara les portades, va, també ràpidament farem un tomb per la premsa. Les portades, també amb el Nil Alemany. Diari Marca, primer el trueno, amb el sorteig del Real Madrid a la Champions, després el Rayo, el partit a les 9 de la nit. Que xulo, ¿no? Està bé. Diari AS, sin Benzema, Rodrigo, el brasileño que suma 7 goles, serà el 9 del Madrid en Vallecas. El moment dolç aquest que està patint Rodrigo. Mundo Deportivo obre la portada amb una entrevista a Marcos Alonso. Siempre fui del Barça. Destaca el titular i revolcón al Madrid, aquesta victòria del femení. Exacte. Clàssica goleada, titula directament Sport, també, amb aquesta golejada 0-4 del Barça al camp del Madrid, i l'esportiu poder ratificat, exhibició d'autoritat del Barça que exerceix un control absolut des de l'arrencada, goleja el Madrid i consolida el lideratge de la Lliga.